Bon dia Buenas tardes. y bona vesprada i gentada. Bueno, Avui serà un programa totalment improvisat. estem en el darrer episodi de la Exacte. nostra primera temporada. Que fort, eh? Qui ho hagués dit? Que fort, O això. sigui, qui hagués dit no només que estarien gravant aquest episodi, sinó que haurien arribat fins aquí on hem arribat. Exacte. Quines eren les expectatives quan van començar? No hi havia cap expectativa. Però no, la veritat és que han tingut una rebuda bastant bona. Molt xula, la Molt veritat. M'ho han passat, malament no ho cregueu, durant aquest any. Sí, perquè Anyot, sí. fa 2 setmanes va sortir l'aniversari de La creació de... la creació de la conta. Exacte. Potser fa un anyet. Un anyet. I, si no m'equivoc, el primer episodi que varen penjar va ser just abans de la Mobile Fest de l'any passat. En plan, 2 o 3 dies abans, si no m'equivoc. I qui ho diria Qui ho diria? que l'any següent nosaltres aniríem a la meva com a podcast? Obrirem la Mobile. Que fort. Ojo. Però és que no, però és una cosa... Nosaltres no ho pensàvem mai, ni ho haguéssim dit mai. No, que va. És que varen començar perquè ens varen dir si volíem anar a la ràdio de Porreres a fer alguna cosa. Tal qual. Va començar a partir d'aquí. La pregunta va ser, i vosaltres no estaríeu interessats en fer alguna cosa? Nosaltres vam dir, pues clar, i ja està. I mira on som. Anem a fer un recap Vinga. de què ha passat durant aquesta temporada. No? Vinga, ok, jo... Espera. Abans de tot, podem veure un poquet de cervesa. Claro, però ara m'encanta anar a contar una cosa. S'obrir... Ah, tu ets obridor, tu! Vale. Claro. Tàctica dur un obridor sempre a les claus del cotxe. Molt bona. Molt bona. Mai saps quan necessites un obridor. Per tant, Jo te contaré. Bueno, mentrestant faré un poc de temps per això... Oh, quina viada. Ja faré un poc de temps. Això ho hem de recollir després, que em deixem Monticion i així com ho hem trobat. Ah, també. Ah, per cert, això. Som a Som Monticion. Monticion. Ben, sabeu un poquet la vista de darrere o no? No sé. Bueno, si és per que has vengut a Monticion, saps que som a Monticion. Exactament. No hi ha molt de misteri. Però, res. Bueno, primer de tot, Rosa. Molt d'anys. Molt d'anys. Molt d'anys. Començam amb les anècdotes de... Com ens ha passat un guany. Vinga. Què fem, anant cronològicament o així un poc com ho sortim? No, hombre, estaria bé cronològicament, no? Jo crec Mira que... com us ha passat. Bé, anem a fer un poc de recap. Jo crec que el primer que em va passar va ser presentar-me d'un concert que no sabien ni que hi fos i conèixer uns artistes. Pot ser que sigui el primer. Sí, pot ser. Sí. No el primer, però el més així... Sí. No, va ser abans el TikTok que mos va... Claro, és que, ojo, hi ha una successió de coses que Hi ha fa una por. successió de aconteixements. Nosaltres, o sigui, el TikTok que m'ho varen fer, no, ni feien comptes tenir TikTok, però varen dir, vinga, ja que hi som, ho feim tot així com toca. Sí, perquè jo d'editar TikToks entre 0 i -4. Però m'era mal d'en Gabriel, que sap fer un pot de xurumbe. Literal, gràcies a en CapCut, que per favor, des d'aquí, ja ho demano, per favor, que posin els subtítols automàtics en català. Perquè tenim un vídeo, és el teu de la taula, te'n recordes? No. De la taula bruta, Ah, sí? que subtitulat en castellà és increïble. Crec que no l'hem arribat a penjar mai, un dia el penjaré, Graciós, perquè és increïble. I doncs això, van fer un vídeo, un TikTok, que damunt se veia fatal, me sap greu dir-ho, Rosa, però és que se veia fatal. Hombre, eren nostres principios. Els Era nostres horrorós, principis és que no tenien recursos, ara tampoc. És a dir, els nostres nous recursos són micro. Però menys hi faig la funció. Per no haver de gravar dins la ràdio. Que avui ho estem provant també, o sigui, és tot. Ja veurem com surt. Exacte. I doncs això, van penjar aquest TikTok i nosaltres dèiem, bé, sin más, saps? Potser tindrà 300, 400 reproduccions. Com a molt, saps? Com a molt. Que ja era heavy, però Quantes en va arribar a tenir, Rosa? una borrada. Que era de 50.000, o? 50.000. Sí, o sigui, tot això en 2 setmanes, només. Molt heavy. I què va passar amb aquest TikTok? A partir d'aquest TikTok vam anar a En els Caparruts, els Caparruts. que per cert va ser aquesta setmana passada. Jo no hi vaig poder anar enguany. Ja no pot fer feina. Cosa de món laboral, eh? Sí, el logoter. Vale, què passa? La història de com vam arribar allà és molt senzilla. Nosaltres en aquell TikTok demanàvem que sí, que hi havia... Realment hi havia molts artistes catalans i tot això, però que trobàvem en falta que vengués gent aquí a Mallorca.
saps? I sobretot reclamàvem que eren els tiets, figaflaues i qui més? Oques. Sí, Sí. sí, grups així típics, Sí. jo què sé, que sí, Els que surten en el playlist d'Indicat de Spotify. sí. Vale? I doncs van rebre una resposta en aquell TikTok que era els figaflaues que mos deien que el mateix dissabte anaven a tocar en els caparruts. Exacte. Nosaltres vam tenir claríssim, eh? I d'una, I vàrem d'una. anar, I vàrem, és que ni m'ho vàrem pensar tan sols. van dir, anem, Crec que jo vaig canviar turnos per poder anar. No sé si tu també vas fer qualque... segurament, sí. Bé, però hi havien de ser. La qüestió, arribam allà i el primer que fèiem és primera fila. I jo em va fer una vergonya perquè no me sabia cap cançó. Però Però, bueno, nosaltres allà, m'ho havien de veure. Bé, m'havien de fer notar. i quan va acabar el concert, Vàrem fer. m'ho varen fer notar. Vàrem fer notar. Menys encara el cançó. Però Nosaltres bueno, vam demanar foto i tenim foto. exacte, i en aquell moment, com que no mos coneixia ningú, nosaltres vam passar allà, van aparèixer un poc els VIPs, eh? Bueno, més que tampoc ara mos coneixen molta gent. Man, no, però... Anem a molt bo. Pues, ojo. Però no tothom ho pot dir, això. Exacte. Pues això. Jo crec que primer anèdota, tenir una foto amb el Figaflau, veure-los coneguts en persona i tot això, jo crec que és una bona manera de començar. O sigui, Està molt bé. el Jo nivell va crec començar alt. que és bastant bon començament, és veritat. Mem, què més? Què més mos... Jo tinc un record després, això ja passava en el mes de setembre, Tu no te'n recordes que vàrem anar en Sos Quintos a fer un parell de desastres? Bé, no, a celebrar. Vam I fer ens coses bé. un pot de festa. Exacte. Desastres no en van fer, és veritat. No, és Són veritat. gent civilitzada. Que, per cert, si les coses haguessin anat bé, haguéssim tingut un vídeo, un especial Quinto 2002. Sí, perquè hi ha un àudio inèdit, perquè el vídeo el varen perdre. No, el vídeo el tinc. És un vídeo de 17 minuts. Pues Lo que passa... Bé, tenim un podcast de 17 minuts amb els quintos de Porreres. Els Exacte. nostres quintos. el que passa que el Menda, el mòbil que du, no se'n va donar compte que no tenia espai. I pues van gravar 17 minuts i això és el que van poder gravar. No passa res. Rosa, això troc que vaig de dir tu, el que me va passar a Eivissa. Perquè jo vaig trobar surrealista. Dios, ho havia borrat. Ostres, no me'n recordava. És que... Arribàvem Anem. el primer dia, arribàvem a Eivissa i, com és típic, pues anàvem al súper i comprant lo bàsic que necessitàvem pues, per sobreviure 2 dies o 3 que estàvem allà, no? Tu vas dir sobreviure. Això és balla de patatilles. Efectivament, sí, per 2 dies o 3 Sí. no aniràs a comprar una hamburguesa, saps? Perquè no hi havia per cuinar allà, era I un damunt poc... que nosaltres no anàvem a cuinar, les coses com són. Exacte. I bueno, pues passillo, pues m'ho reconeixen. A Eivissa, o sigui, és que a damunt, la reponedora, nosaltres anàvem a comprar. I eren nosaltres, hi havia ni qualcú més en nosaltres, no sé qui. No, Carme. Sí, a veure. Nosaltres passam i de repente, de sobte, la reponedora... Aquests són els del TikTok. I nosaltres jo dic a la Rosa, has sentit el que ha dit? Diu, no. No, Tu no ho vas sentir, jo no no? ho vaig sentir. I després, me gir i veig que m'ho miraven. Ella i la cadernilla de vora. I jo vaig girar i dic, Jo vaig veure com em miraven. I vaig dir, no sé. Me vaig sentir un poquet observat, les coses com són. Va ser molt heavy, jo vaig dir que... O sigui, En sèrio? el moment de saber que havia arribat a Eivissa això, que no estan en fora ni estan a locura. Però és que és Eivissa, saps? Nosaltres no podem compte sortir de Porreres. Si van sortir de l'algoritme d'Eivissa, que heavy, o sigui. Exacte. No tothom ho pot dir, això. Ara m'he empenedat de no m'ha anat en aquella dona, bé, jove, i vol dir a veure-me, tipo, què tal, encantats, no sé què, saps? M'ho has presentat. Clar. Però, o sigui, també fa poc temps que havia sortit d'aquest TikTok i clar, No fa ni 2 setmanes, quasi. molt bé, no reconeix aquest TikTok. Exacte. Una bona anècdota, és veritat. Sí, això, però jo crec que aquests 2 successos han estat el top. Després, ara entrem a setembre, vale. Parèntesis. Setembre ja vaig partir Sí? i això me va complicar un poquet el fet de seguir en tot el que vendria a ser el podcast. Clar, però
O sigui, tampoc va ser un drama perquè nosaltres, o sigui, no és que diguéssim hem de fer podcast així, no sé què, no, No. no, Varen gravar l'episodi de la teva germana, te'n recordes? Quan van venir per la fira? sí, és vera. Varen provar de fer alguna cosa. I entre mitges hi ha una entrevista en el Llum d'Oli. És vera. Han sortit en el llum d'oli. És que, o sigui, és un any que m'han anat passant coses que potser pot dir, bef, Llum d'Oli. Per un porrerent sortint el Llum d'Oli. No hi ha cosa més alta. O sigui, Hombre. no ho sé, és un orgull. Revista Porrerenco. Exacte. I Bon, sí. no sé, ja em va agradar per ti. Estava, Bona entrevista. estava. Gràcies, tia, per haver-me fet l'entrevista. I a partir d'aquí, pues, Ja tens la memòria molt curtplàs. Jo ja no sé què ha passat més. a curt plaç, pues, va ser un poquet... Vares tornar, Sí, varen tornar, varen fer res, un o dos episodis. sí. És que, en veure, crec que això són 11. Sí, pot ser. Sí, 10 o 11, no ho sé. Ha estat corto, però intenso. Exacte. Nosaltres vam començar que dèiem, sí, un cada setmana, te'n recordes? Sí. Nosaltres anàvem gravant, i anàvem Sòlid. penjant. De fet, hi va un dia que vam gravar tots seguits i tot. Canviàvem de roba i tot això. Perquè vegeu, a nivell que duen quan van començar, eh? Anàvem en sèrio. Exacte. Després ja van començar i van dir, bueno, cada 2 setmanes. Saps? Perquè també teníem les play, Claro. saps? Cada 2 setmanes. I al final han acabat I tot no pot ser. un cada 2 mesos. Tot no pot ser. Som les típiques persones que sempre deien que sí a tot. Exacte. Tenim un poquet de FOMO. Un poquet molt. Mare meva, és que tinc jo el FOMO és el que tinc més de tot. No sé dir que no. Exacte. I això és un problema un poc gros que tenim. Me van aclapissar l'altre dia i no van poder dir que no. Ben veró. Jo et salto dir, a tots dos mos va passar. I Joder. després d'això No que sé dius... dir que no. Exacte. Després no saps dir que no. Te trobes allà al mig i dius, és que ara quedaré malament si dic que no. No, però i no és que tampoc quedis malament, sinó que dius, és que si dic que no, que me perd. Exacte, és És això. a dir, I si després... no tindria una altra oportunitat? O sí? Exacte. Pues, I si hem ets de la dir millor que sí. experiència de la teva vida. Exacte. És que No pot dir... És que mai ho saps. no ho saps en això. No ho saps. I és un problema, això és un problema. Exacte. Però bueno, jo crec que... De fet, te vaig dir, és que no saben dir que no, és un problema, això és impossible, no saben dir que no. No, però bueno, ara, a propòsit de temporada nova. Saber dir que no. Depèn Però si segon m'ho que. voleu proposar coses, Oberts a tot, nosaltres estem oberts. Oberts a tot. Com, per exemple, hola, què tal, saps? Jo m'aniria estupendo. Exacte. No deim res, si qualcú ha volgut entendre, va I entendre, si no? és llet en cacao, també molt va bé, eh? Sí. Millor, per jo. O suc de cibada, com diuen, o llet de cacao. Jo m'és igual, me va bé tot. Perquè veieu, aquí, lo exquisits que som. Aquí de ciberites crec que poc, eh? Zero. Fruites també mos podeu donar, saps? De tot, és que... Galletes... Bueno, aquí hem anomenat tot porreres ara. Bueno, això. Després que m'ho ha passat en guany, és que un poc així la més important són aquestes 3 pinzellades. Sí, sí. Com heu vist, hem dit ara, duim micros nous. O sigui, hem tingut... El nostre partner, Exacte. Va ser un... Nosaltres vam dir per cap d'any que volien renovar l'estació de Porreres, fer un xarxa ferroviari i tot això. Te'n recordes? clar, sí, Què passa? Amb tots els milions d'euros que han fet, tenien 2 opcions. sí. Una era fer una xarxa ferroviària a Mallorca, Exacte, que passés per tot el pla i tot per allà on tocàs. exactament, i l'altra era Dos micros. 2 micros. Ja sabeu quin tenim. I sí, hem hagut de posar la nostra butxaca. Sí, perquè no, perquè no en reborres. Però bueno, queda bé. Això dia de fer el dia dels innocents sempre queda bé, saps? Va ser divertit, Sí. va ser un xiste que van tenir. I res, aquesta temporada m'han quedat amb molta ganes de gravar segons quines coses. Han tingut moltes opcions. Exacte. Ara, el problema és de quedar amb la gent, de quadrar horaris i tal. Això és un problema. Perquè pareix que no, però ja m'han dit 1000 vegades. Tant en Roger com jo estem estudiant, tant en Roger com jo fem feina, ella fa més feina que jo, perquè fa feina durant tot l'any, Bueno, però, ara ja no en faré. però és molt difícil, és complicat. És complicat, és molt complicat. I damunt, Però bé, nosaltres fem això perquè ens agrada, ho fem quan podem i mos exacte, ho passam bé quan ho fem.
La veritat que sí. O sigui, és com el nostre petit hobby. Sí, Tu t'haguessis imaginat mai fotre davant una càmera jo. a xerrar? No, bueno, no, que va, Jo no. que va, en quin moment? Jo no, perquè som d'aquests que quan s'ha de posar a xerrar així un esdeveniment públic o el que sigui, la mà li comencen a suar, la veu comença a Hombre, tremolar. perquè jo ho parlo molt malament, això és una càmera i És que nosaltres, nosaltres i aquí... són només són nosaltres, no és el mateix que m'ho vegi la gent. Exactament. Res, nosaltres, en veritat, no sé tu, jo tinc molta gana d'anar a la meva Ja festa. me fa moltes ganes. A damunt, Ara. perquè tenc que recordar... Perdona per t'interrompre. No, Digues. no. Que tenc que recordar que la primera meva festa que vàrem anar a la d'aquí Porreres de l'any passat, va ser quan la gent ja m'ho va començar a dir, m'agrada molt això, no sé què... Ah, sí? Sí. Ja ho fèiem. Jo t'ho he dit. Rosa, no m'escoltes, eh? No, sí que t'escolto, però és que he dit, tens la memòria a corta plaça. Jo Sí, no sí, sé vam com penjar m'he fer un tret episodi una com carrera. crec que la setmana abans, això de l'any passat de la meva. Sí, tancam un any exacte. Aprox. Setmana amunt, setmana avall. Fort. Però bueno, jo crec que també un descans per tornar a agafar més força. No, i tancar-ho I de tancar-ho. la manera així com ho van començar. Exacte. Estic super contenta. Jo crec, ara me'l veig així, i troc que hem fet com a un creixement així, com sí, diu, exponencial. Exponencial. Saps? Matemàtiques. Pues mira, jo el que m'alegra més d'això del podcast, sí, el que més m'ha agradat del podcast, direm, és que la gent, hi ha amigues i tal, que m'han dit, tia, he pegat 2 esclafits mirant-vos a tal episodi, i jo, joder, que guai. Això s'agraeix. Saps? En Sí. plan, que xulo que són graciosos. Mem, que això, si són graciosos ja és normal, jo crec que si haguéssim gravat l'episodi després de la cervesa encara ho seríem un poc més, eh? Això és un Me'n fallo. falta una o dues Exacte. de dins. Un dia hem de provar de fer un dia un episodi amb 2 cerveses en lloc d'amb una. Sí. Vale. Bueno, Una de dins nostres i ja i una damunt la taula. Exacte. No, tot que ja en directe anem proposant propostes ja per l'any que ve. Que el que han dit, mos han quedat amb moltes ganes de gravar segons quins programes que tenim ja entre cometes mig engestits. Sí. Convidats que esperam que venguin, que per tema horari no m'han pogut venir enguany, o no? Sí. Tenim un parell de persones pensades i sempre és benvingut, qui sigui, qui vulgui. I qui... Exacte. Més d'una vegada gent que ha dit, ai, m'agradaria venir, Sí. i han vengut, eh? Exacte. O sigui, nosaltres estem encantats d'obrir-ho a tothom, per tothom i per dir qualsevol cosa. No sé què més poden xerrar, sincerament. No, ja troc que pot ser un episodi així. Exacte, un episodi curt, conclusiu, intens, hem explicat... resumint tot el que ens ha passat. Exacte. Jo troc que hem xerrat un poc de... Hem estat, crec que tant tu com jo hem estat totalment transparents Sí. durant aquest any. Sí. Hem de dir que estem super contents de que quan trobem qualcú així de ver bé o de fer el que sigui, mos diguin, o jo te conec o jo t'escolt. Ja em fa molta gràcia. Jo no sé com reaccionar, les coses com són. Jo te conec, però no sé de què. I jo. Què serà? Exacte. Però, o sigui, en el fons estic molt orgullós, estic content. Jo també estic molt Encara que me mori de vergonya, Com o sigui, que de els coses com són, no sé si tu et mors de vergonya. Jo sí. Jo quan m'ho diuen, Ja. és com que dius, estic contentíssim de que m'ho diguis, però és que ara no sé on m'he de ficar. Sí. Saps? I això està molt bé. No, estaria millor saber què dir. Les coses com són. Bé, però això ja... L'any que ve ja ho sabrem. Tot arriba. Res. Nosaltres ens despedim aquesta temporada. Sí. Només donar les gràcies. Exactament. Menys si la pròxima mos seguiu escoltant. Mos seguiu... Esperem que vos passeu tant o igual de bé que aquesta temporada. Res. Ja que poden fer la despedida, fer la cançó, no? La darrera cançó que recomanam, com és típic del nostre podcast. Exacte. Més queda Los Sonores. Ara aquí m'has ficat en un bon compromís, eh? Perquè no sé com si exactament el nom del grup. Dues opcions. Jo no sé si... No he arribat a saber. No sé si d'un exemple o no. No sé si és Ànimos Pàrrec o Ànimos Perrec. Jo crec que és Ànimos Perrec. Ànimos Perrec. Però és que com Ànimo Espàrrec, saps? D'espàrrago. Però Perrec crec que és un mal nom. Perrec és un mal nom. Pot saber. Bé. Si teniu aquesta selecció,
Exacte, Molt nosaltres bo. estarem encantats. Nosaltres volíem recomanar la cançó de Veniu en Esplà, com o no, perquè són de Porreres, Són d'Esplà, són d'Esplà. És que no pot ser, no poden ser més bàsics en aquest sentit. efectivament. Tant de FOMO i tantes coses queixes, però al final són el més bàsic de tot el poble. I així com se resumeix el nostre podcast, Porreres, Porreres, Porreres. Exactament. Sempre ha sorgit Porreres. És que Som porrerons i estimam Porreres, ja està, no hi ha cap problema. troba qualcú que t'estimi tant que nosaltres estimam Porreres. Hi ha poca gent que estimi tant el seu poble. Bona gent, un besito. Molt bé, Besitos. la següent temporada o m'ho anem veient. Jo sóc... Si no teniu casa ni dobbers per fer-la, si no teniu feina ni ganes de fer-ne, hi ha una terra on podeu anar, té les portes obertes, veniu en el pla, posar una caravana